Als ulls del públic, el Teatre Auditori Polivalent a Bigues i Riells del Fai és el mateix de sempre. Si bé ara s'està preparant per convertir-se en col·legi electoral per aquest diumenge, l'aspecte general de la instal·lació és el mateix. El secret s'amaga aquí, lluny dels llocs de pas dels espectadors i espectadores. S'han fet dues actuacions, una era per enllumenat, s'ha millorat l'enllumenat de l'escenari, i després una altra per la part de projecció, que queda com, pues això, com és un sistema per poder projectar les imatges a la part de darrere de l'escenari. A partir d'ara, al TAP es podran fer espectacles escènics amb una il·luminació professional i també serà possible la projecció d'imatges de fons a través d'una pantalla automàtica. Fa 6 metres d'alçada i 5 d'amplada, unes dimensions que les noves produccions poden aprofitar per projectar parts del decorat o imatges que vulguin mostrar al públic. El que volem és que sigui efectivament una sala polivalent. És un recurs per tota la ciutadania i ha de ser d'ús de les entitats, i el que hem de fer sobretot és escoltar les entitats, veure quines necessitats n'hi ha, agafar-les, aquestes necessitats, buscar pressupostos i veure com millorem, i després també buscar opcions de finançament, i aquí ho treballem tot. Tot això s'acompanya d'un sistema motoritzat que permet modificar l'alçada de la il·luminació. El conjunt d'elements i la instal·lació ha tingut un cost de 54.000 euros, finançat en part pel recurs de reforma, millora i manteniment d'equipaments culturals de la Diputació de Barcelona.